classistes per gaudir de tots aquests avantatges. Dit això, sí que podem continuar amb la segona conferència d'aquesta jornada. És a càrrec del senyor Albert García Espuche, historiador i doctor arquitecte. El senyor García Espuche té una llarga trajectòria en l'evolució cultural de la ciutat de Barcelona. Ha estat director d'exposicions de l'Olimpíada Cultural, del Centre de Cultura Contemporània de Barcelona i del Fòrum de les Cultures 2004, a més de director del Born Centre Cultural. És també director de la col·lecció La ciutat del Born, Barcelona 1700, guardonat en tres ocasions amb el Premi Ciutat de Barcelona, també ha rebut el Premi Nacional de Cultura, el Premi Prat de la Riba i el Premi Octavi Pallissa. El treball del senyor García Espuche té un llarg recorregut en un dels espais de més actualitat en aquests moments a Catalunya, que és el barri del Born de Barcelona. El jaciment arqueològic del Born és avui testimoni de l'assetjament que va patir la ciutat de Barcelona el 1714, del qual ara es commemoren 300 anys. Un jaciment de 8.000 metres quadrats que avui dia és únic a Europa i que ha estat catalogat com a bé cultural d'interès nacional. Per tant, el Born és un espai que ens dona una àmplia informació del nostre passat. El senyor García Espuche és testimoni de com aquesta informació del passat pot ser moltes vegades un estímul i un punt de partida per a la creació. En aquest sentit, present i passat poden interactuar i donar lloc a la creativitat. A partir d'aquestes premisses, ens presenta la conferència Coneixement històric i creació contemporània. Té la paraula el senyor García Espuche. Bé, bon dia a tothom. Moltes gràcies als organitzadors per haver-me convidat aquest matí en aquesta sessió. Llegiré el text, que és la manera més fàcil que tinc d'evitar la temptació d'ocupar més temps del que toca, perquè si parlo sense fer-ho no hi haurà manera que acabi. El coneixement històric té, per descomptat, un innegable valor per si mateix i en múltiples dimensions. En aquesta ocasió, però, es tracta de considerar i de reivindicar la capacitat que presenta com a estímul per a la creació contemporània i de fer-ho anant més enllà dels casos més freqüents i coneguts d'ús del passat com a font d'inspiració creativa. Estem habituats a una separació dels dos àmbits, el passat, espai de treball dels historiadors, o el present, lloc de la creació on primen la innovació, l'experimentació, la descoberta. La interacció entre ells, però, pot originar una gran eficàcia creativa. Alguns exemples són del tot obvis. Les òperes o els oratoris de George Frederick Handel partien dels fets del passat històric o mitològic com a suport, pretext o estímul per produir música. Un altre cas molt evident d'imbricació creativa entre el passat i el present és la novel·la històrica que gaudeix avui dia d'un gran predicament. També en aquest gènere el passat actua com a marc i estímul per a la creació. La ciutat i la societat que l'ha ocupat i transformat al llarg del temps són, com nosaltres mateixos pel fet de formar culturalment part d'elles, la suma de capes històriques que han anat aportant coneixement, cultura, patrimoni. La ciutat és, en efecte, un palimpsest reescrit sense pausa. Alguns elements d'aquest palimpsest han quedat a la vista com a paraules soltes de l'escriptura anterior, permanències a la toponímia, traçats de carrers, edificis sencers o restes parcials de construccions. En bona part, però, les velles capes s'han esborrat, han esdevingut imperceptibles als nostres ulls, tot i ser fonamentals com a herència que condiciona o conforma les nostres maneres de pensar i d'actuar. Un palimpsest, bàsicament imperceptible, marca de diferents maneres la nostra vida, sense que tinguem normalment una consciència clara d'aquest fet. Resulta del tot insòlit
poder contemplar simultàniament diverses capes històriques àmplies i expressives del palinsest urbà i cultural. Aquest és el cas del Born. En aquest espai singular a Europa tenim en presència el jaciment arqueològic de principis del segle XVIII més extens del continent, resultat de l'enderroc de 1.000 cases després de la Guerra de Successió, l'edifici de mercat de ferro i vidre de l'últim quart del segle XIX i, lògicament, el present que es manifesta en les darreres transformacions del conjunt arquitectònic per transformar-lo en centre cultural i en el seu fluid i transparent contacte amb el món exterior. No cal dir, per evident, que el Born té una capacitat extraordinària com a lloc de memòria d'uns fets capdals per la història de Catalunya. Ja ho ha demostrat abastament. No és, però, l'única capacitat que té. He tingut l'oportunitat, durant alguns anys, els de salvament del jaciment primer i de preparació de l'equipament cultural del Born després, de mostrar el conjunt a persones arribades d'arreu del món, des de Tokio a Nova York, des d'Estocolm a Ciutat del Cap. Totes elles han gaudit amb intensitat al Born de la presència simultània i aclaparadora de diverses capes del palimpsest històric. Els diversos passats són sempre a tot arreu, però rarament tenim una consciència tan clara, tan sobrecollidora de la seva realitat. Tothom sap que existeix, dit palimpsest, però poques vegades es descobreix amb aquesta contundència i cal dir-ho amb una tal bellesa. Aquest fet insòlid produeix al Born un xoc intel·lectual i emocional extraordinari que remou els paràmetres mentals. Aquest espai singular és allò que la museologia canadenca anomena un lieu de mémoire, un lloc de memòria. Té, en aquest sentit, un enorme caràcter, ja que mostra els efectes d'uns fets fonamentals, com deia, per a la història de Catalunya, la derrota de l'11 de setembre de 1714 i, en especial, les seves conseqüències més directes a la ciutat de Barcelona. És també un lloc de coneixement històric més ampli, amb una enorme capacitat de difusió dels sabers. La intensa recerca del Born, amb una quinzena d'obres publicades, ha enriquit enormement els sabers sobre la societat barcelonina i catalana del final del segle XVII i l'inici del XVIII i ha mostrat que no es tractava d'una societat en decadència, com afirmava el tòpic historiogràfic, sinó d'una societat dinàmica des dels punts de vista econòmic, social, polític i cultural. Al mateix temps, però, el Born és una màquina de trastocar els paràmetres amb els que normalment contemplem el món i a nosaltres mateixos, i també els instruments amb els que abordem la creació. El Born no és tan sols una màquina del temps en el sentit de situar-nos de forma sobtada i impactant en etapes del passat, sinó alhora una màquina de trasbalsament dels esquemes mentals habituals. Aquesta capacitat de crear crisi, en el sentit positiu, facilita, sens dubte, la creació. El Born és, com va quedar reflectit en el seu moment en un dels lemes que l'explicaven, és un lloc per pensar, crear i difondre contemporàniament en presència del passat. La seva singularitat manté un estímul per a la reflexió, la creació i la difusió contemporània sorgit de la presència palpable i espectacular de diverses capes del passat, d'un passat concret però també del passat en general. El Born invita a crear fent palpable fins a quin punt és insensat, empobridor i deshonest fer com si es descobrís allò que ja ha estat descobert, mostrant fins a quin punt és absurd produir cultura ignorant allò que ja sabem. El Born, així, és també un espai per a l'exercici de la modèstia dels qui ara el podem contemplar. A més de l'efecte trasbalsador provocat per la presència simultània de diverses capes del palimpsest històric, el Born disposa d'una altra qualitat fonamental. En efecte, a través del coneixement pormenoritzat del particular de cada una de les cases i sobretot de cada una de les persones que habitaren la zona que ara és jaciment arqueològic, aquest espai porta a l'universal. El jaciment del Born no és un jaciment de pedres, no és tan sols un paisatge del passat a contemplar.
És un jaciment de persones en un inici del tot desconegudes, però ara amb nom i cognom gràcies a la recerca històrica. Unes persones de les quals ara ho coneixem quasi tot, o almenys molt. Allò que caracteritza i fa diferent el jaciment del Born és l'enorme informació documental que es pot associar a les cases que hi són presents i a les famílies que les habitaren. És gràcies als riquíssims fons documentals dels arxius barcelonins que es pot assolir aquest grau de coneixement que tant ha sorprès i fins i tot que tant ha emocionat. El punt de partida fonamental de la recerca identificadora ha estat, com per a qualsevol altre àmbit de la ciutat de Barcelona, de l'inici del segle XVIII, ha estat la PEU o descripció inicial del cadastre borbònic realitzat el maig de 1716. Aquest extraordinari conjunt documental permet situar amb precisió cada casa i cada família a l'espai urbà i, per tant, associar persones als espais del jaciment. A partir d'aquesta feina, és possible, gràcies sobretot a la documentació notarial, obtenir una ingent massa d'informació sobre els habitants de l'àrea del jaciment i llurs activitats, sobre l'estructura física de les cases, sobre els interiors dels habitatges i les botigues i sobre els objectes que s'hi trobaven. Aquest fet és, lògicament, el que ha interessat més tothom. De fet, els habitants de l'àrea del jaciment hi són ara presents, perfectament identificats, acompanyats de llurs relacions familiars i socials i de llurs activitats laborals i econòmiques. Els pisos superiors de les cases, encara que no els veiem al jaciment, hi són també allà gràcies al coneixement proporcionat per la documentació. Els podem descriure habitació per habitació i igualment s'hi poden relacionar un a un tots els objectes que es trobaven en aquests espais en diversos moments de la seva història. La quantitat i la complexitat de la informació és tan gran que un problema no menor que inevitablement es planteja és quina és la millor manera per poder-la transmetre. En efecte, tractant-se d'un fragment complex d'una ciutat dinàmica, les relacions entre les dades obtingudes demanarien formats d'explicacions que podríem dir en xarxa interactiva més que no pas la manera força lineal però inevitable d'un llibre o d'un recorregut explicatiu fet en el jaciment mateix. Ja ha estat possible comprovar que un element essencial de l'èxit innegable del Born com a fenomen de comunicació i de difusió de coneixement històric és el caràcter, en principi, anònim de les persones del passat que en són protagonistes. No es tracta, al Born, de la vida de personatges coneguts per tothom. Aquest caràcter de persones comunes, amb les quals el visitant es pot identificar, és el que permet transitar amb naturalitat i facilitat dels casos particulars a les qüestions universals. El coneixement sobre les persones i les cases del jaciment permet explicar, per exemple, el cas de les cases dels edificis bombardejats en repetides ocasions, 1691, 1697, 1705, 1706, 1714, amb efectes devastadors. O la necessitat d'alguns propietaris d'hipotecar els seus habitatges per poder-los reparar. Casos com aquests acosten una història concreta a una reflexió de caràcter general fora del temps i de l'espai concrets del jaciment. Com succeeix amb una infinitud d'altres històries de la vida quotidiana, de la vida en societat dels que habitaren el sector urbà que ara és jaciment del Born. El personatge comú, protagonista de la història en minúscula, assoleix fàcilment en el context del Born el caràcter d'universal i també el de temporal. El cas de Mateu Hereu, cirurgià barber que vivia en una casa de la seva propietat a la plaça del Bornet, al centre mateix del que ara és jaciment del Born, ajuda a explicar aquest fenomen. L'any 1703, Mateu Hereu fou triat a sort conseller cinquè de la ciutat. Aquell home passà d'un dia a l'altre de ser un simple barber a ser il·lustríssim senyor. L'any següent, el 1604, en ocasió de l'intent frustrat dels aliats d'expugnar Barcelona,
el virrei Velasco va exigir que se li comuniquessin les deliberacions que en aquella ocasió havia pres el Consell de Cent. Mateu Hereu es va negar a desvetllar les resolucions perquè eren secretes. Així, un barber es va enfrontar ni més ni menys que el representant del rei a Catalunya i el propi monarca i fou empresonat. Va preferir la presó a incomplir amb les obligacions del seu càrrec. Mateu Hereu, com tots els consellers, rics o modestos, havia hagut de comprar-se amb els seus diners la roba que dignificava el seu càrrec i una vegada acabat el mandat tornaria sense més a la seva dedicació de barber. Tot i així, aquest home, triat a sort per exercir tan sols un any el seu càrrec polític, es comportà de la manera més digna possible. Un cas de dignitat, per cert, que no estaria pas malament tenir en compte en el nostre present. L'actitud ètica d'una persona comuna s'explica a l'interior de la màquina de trasbalsar, que és el Born, davant de la seva casa i de la seva botiga, i narrat i entès allà, Mateu Hereu apareix només com un home de la Barcelona del segle XVIII? Pregunta. O se'ns presenta com a exemple ètic de qualsevol període? Aquest barceloní anònim, tan proper a tots, esdevé, de fet, un home d'arreu i un referent del seu temps o de qualsevol altre. Mateu Hereu, el Born, és molt més que el digne cirurgià barber de la Barcelona de principis del segle XVIII, que fins fa poc ningú coneixia. Els arxius històrics contenen la capacitat de redescobrir el passat. Aquest roman, en bona part, oblidat, ocult o manipulat, i el seu constant rescat gràcies als fons documentals resulta una qüestió clau en si mateixa. Si ens mantenim en l'exemple del Born i de la recerca que l'ha acompanyat, podem presentar centenars d'exemples de redescobriment del passat. Si acudim a Google i preguntem sobre la història del billar, dels cafès i de la loteria a Espanya, les respostes que trobarem ens expliquen que el joc del billar s'hi va introduir al final del segle XVIII, que el primer cafè s'hi va instal·lar amb el nom de la Fonda de Sant Sebastián i va obrir portes l'any 1664 al carrer Atocha de Madrid. I aprendrem també que la loteria oficial espanyola té com a data d'inici l'any 1763. Doncs bé, a Barcelona es jugava al billar almenys des de 1650, més d'un segle abans. Els primers cafès hi funcionaven ja abans d'acabar el segle XVII, també més o menys un segle abans, i l'any 1700 una loteria organitzada a Barcelona venia números a Portugal, Espanya, França i Itàlia. La riquesa dels arxius permet una redescoberta constant de la realitat històrica i en especial de la vida en societat del conjunt de la població. Les actes notarials i també els documents judicials i altres ens permeten endinsar-nos en el món de la quotidianitat passada. A través del coneixement de les actituds, les ocupacions i la vida quotidiana, a través de la vida en societat dels homes comuns, la creació contemporània pot treballar amb llibertat, menys condicionada per la força que tenen els grans personatges, els mites, els protagonistes de la història en majúscula, per ser, evidentment, molt més fàcilment manipulables. Aquesta creació es pot recolzar en el coneixement pormenoritzat i exhaustiu de tots els infinits elements que conformen les vides anònimes i alhora pot aprofitar el caràcter d'universalitat que presenten. El cas del Born ha donat ja força passos en aquest sentit. Molt diverses disciplines han mostrat els efectes creatius del trasbalsament provocat per la presència simultània de diverses capes del palimpsest històric i de les capacitats de reflexionar sobre els elements que conformen les actituds i la vida de l'home comú, concret i universal alhora, datat i atemporal al mateix temps.
Així, partint del cas del Born i de la seva recerca, s'han produït ja obres de creació en els àmbits del cinema, el teatre, l'òpera, la dansa, la música, la novel·la, la poesia, el còmic, la literatura infantil, els jocs, l'humor, etc. El cas de la pel·lícula titulada ben explícitament Born, dirigida per Claudio Zulian, que espero que s'estreni aviat, mostra força bé les capacitats esmentades del Born i amb elles les dels arxius que li han atorgat la seva essència, la seva vàlua. La trama del film, datada al voltant de 1700, parteix de tres històries: la del modest calderer Bonaventura Alberni, la del ric adroguer Vicenç Duran i la de l'atractiva Mariana, un personatge de ficció però que recull perfectament la situació de les vídues joves obligades, en alguns casos, per raons econòmiques, a exercir la prostitució. Per descomptat, els tres personatges tenen uns trets d'universalitat que porten l'interès de la reflexió i la creació molt més enllà del moment i de l'espai que van viure. En el futur, la màquina creativa del Born, que parteix de la presència simultània de capes diverses del passat i del coneixement històric sobre les persones comunes, ha de fer un recorregut molt més llarg que el de provocar creació a partir dels homes i dones que van viure aquell passat concret. Una missió essencial del Born ha de ser la de constituir-se en exemple visible de creació estimulada per la reconsideració de la nostra relació amb el passat. En general, el coneixement històric que, a través del treball rigorós als arxius, busca entendre les accions i les actituds dels homes i les dones del passat, brinda infinites possibilitats per a la creació contemporània. I això, sortosament, no només passa en el cas del Born i de la seva recerca. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor.